Au, ai, ai, au. Ja t'ha tocat el pessic de Via Líder? Només a Via Líder, muntant dos pneumàtics, entres en el sorteig d'un bon pessic, 1.000 euros diaris, i t'emportes de regal un fantàstic MP3. I a més, si revises els teus pneumàtics, un clauer carret. Qui en dona més? Via Líder, passió pel teu vehicle. El PSC de Sant Andreu de la Barca porta ja dies organitzant la tradicional calçotada. Un dia per reunir no només a militants i simpatitzants, sinó a tot aquell que vulgui anar a passar un dia de calçot. L'any passat, la formació política va aconseguir omplir 12 autocars, que es van desplaçar a la capital del calçot, Valls, per fer una visita turística del voltant d'una hora i mitja. Després, tots al restaurant a l'Alamo d'Alcover, restaurant que ja es consolida per 7è any consecutiu com a punt del calçot socialista de Sant Andreu. La calçotada serà el proper dia 25 de març i els tiquets es poden comprar a la seu del Partit dels Socialistes al passeig del Parlament de Catalunya, sense número, de 6 a 8 de la tarda. Bueno, la veritat és que fa goig veure aquesta sala immensa, plena de tanta gent i de gent com tots vosaltres.